Benvinguts al tutorial de Numbers. Avui us ensenyaré a fer gràfics com aquests que veieu aquí, d'acord? Agafarem dades d'una casella i ho transformarem en gràfics de dades com aquest d'aquí. Ho farem en horitzontal i ho farem en vertical i veureu que hi ha diferents opcions de fer les graelles i els gràfics. Per començar, primer vull que aprengueu a seleccionar una part de la taula de dades, per exemple, recordeu, clico una i amb el botó clicat arrossego. Ara faig comando C per copiar, clico fora de la taula i faig comando V baixa per enganxar. I ja tinc aquí una taula de dades formada a partir de la selecció que havia fet. Recordeu que el botó comando és aquest, C per copiar i aquest tota l'estona i V baixa un cop per enganxar. Imagineu-vos que voleu fer una enquesta amb els vostres companys i voleu preguntar quina és la seva assignatura preferida, amb la qual haureu d'escriure aquí els diferents noms de les assignatures, d'acord? I aquí el nombre de companys, per exemple, que han triat català. Imagineu-vos que són 4, imagineu-vos que aquí són, 6, aquí 3. Això és un moment d'enquesta que heu de fer amb els vostres companys. Fixeu-vos que aquí he fet més exemples, d'acord? I que aquí he afegit un total. Per fer que es puguin sumar totes aquestes caselles aquí i ficar un total, per exemple, aquí posaré, per exemple, deixaré una d'espai perquè sempre queda millor, ficarem total. Jo vull que aquí aparegui la suma automàtica de tots els resultats que jo posi aquí, d'acord? Doncs per fer això hem de posar el símbol igual dintre d'aquesta casella i apareixerà l'opció de posar fórmules matemàtiques. Llavors hem de ficar sumar. Clicar aquí fora, un cop hem escrit sumar, i jo vull sumar els valors de les caselles B1, B2, B3, B4 i ja està. Clico la primera i amb el botó clicat arrossego. Deixo anar i ens diu que la fórmula sumarà tots els valors de la casella B1 fins a la B4. Si això és incorrecte, apretem aquí i ho tornem a provar. I si això és correcte, apreto el botó verd i automàticament em fa la fórmula. Fixeu-vos que ja ho ha sumat. Si ara canvio un valor, en lloc d'un 6 poso un 10, veureu que automàticament quan clico fora es canviarà. Ho veieu? Perfecte. Recordeu que per fer el símbol de igual que es troba a dalt del 0 s'ha de fer amb aquesta tecla o bé amb aquesta tecla que anomenem Shift, l'apreteu tota l'estona i un cop el número 0 per fer els símbols d'aquí dalt. D'acord? Anem a fer això a transformar-ho en una gràfica de dades. Per fer el gràfic de dades, primer hem de seleccionar les caselles on hi hagin dades, en aquest cas només aquestes. Cliquem al botó de gràfic i triem qualsevol gràfic d'aquests. De moment, quedem-nos amb els de 2 dimensions, però n'hi ha de 3 dimensions i n'hi ha d'interactius. Aquests no els aprendrem ara perquè són més complexos, però podeu triar entre 2D i 3D i veure què passa. 2D, per exemple, el vull així. Clico. I ja està. Es forma automàticament. El que sí heu de saber és que amb aquests botonets el podem graduar i, evidentment, moure allà on vulguem. D'acord? Fixeu-vos que aquí ens fica els valors fins al número més alt, que és el 10, i automàticament s'ordenen 4, 10, 3 i 2. I d'una manera ràpida podem veure el resultat d'aquesta gràfica. La podríem arribar a fer tan petita de manera que correspongués exacte, aquí. Així tenim el número i la representació gràfica al costat. Prova de fer tu ara la teva pròpia enquesta.